Us vull donar la benvinguda al projecte Engrescat, una sèrie de vídeos on vosaltres sou els protagonistes. Engrescat, una sèrie de Berti Iau. Cada setmana farem un joc popular diferent. Engrescat és una sèrie de vídeos que mai abans s'ha fet aquí. Un format diferent inspirat amb els millors. Naix a partir de la beca Propulsió de la Generalitat, un recolzament econòmic que ens ha ajudat a una gran part per poder fer este projecte possible. Per primera vegada en este canal fugim de la immediatesa perquè volem portar-vos un producte curós, cuidat i amb molta estima. Són uns quants mesos de treball. Dissenyar i executar un programa d'aquestes facultats al marge dels mitjans convencionals és un procés complex, costós, però alhora un gran repte. I és per això que us vull demanar que m'ajudéssiu a fer més gran este somni. Lo somni de fer un contingut en català de qualitat, innovador i descentralitzat. Ajudar-me és molt fàcil, només en un comentari vostre. Ja multiplicaríeu les possibilitats d'arribar a més gent. Si voleu participar en algun joc, només cal que entreu en esta pàgina i empleneu el formulari. Sigueu d'on sigueu o tingueu l'edat que tingueu, des d'Engrescat us posem totes les facilitats per a que pugueu vindre a jugar. Com més persones siguem, més xalarem. Ara et toca a tu. Engresca els teus, però sobretot, Engrescat. I ara també la Generalitat te va donar una beca per a tirar endavant un projecte que havies de presentar i tu vas presentar Engrescat. Sí. Explica'm una mica de què va. Bueno, les beques Propulsió són unes beques Sí. que va llançar la Generalitat després de molt de temps de creadors de contingut demanant que se creessin espais per a la creació de contingut en català. És a dir, als anys 70, quan naix TV3, és per a normalitzar la llengua en un mitjans de comunicació com és la televisió, neix Catalunya Ràdio en un mitjà de comunicació com és la ràdio, però ara que han canviat molts d'hàbits de consum i han nascut les xarxes socials, no hi havia un espai per a la creació de contingut, per a les ajudes de la creació de contingut. Llavors, a partir d'aquí, naix Someva, que és la marca de la corpo de les xarxes socials, i a la vegada també llancen diferents línies d'ajuts per a creadors de contingut. Una d'aquestes és la beca Propulsió. Vale, que és la que et van donar tu. Exacte. Llavors jo vaig presentar un projecte que és Engrescat i me'l van acceptar. En què consisteix? Què és el més important? Engrescat és una sèrie de vídeos per a YouTube on cada capítol tracta d'un joc diferent. Intentem enfocar-ho en jocs tradicionals, n'hi ha que no ho són tant, però el més important és que cada joc està una mica ficcionitzat. Ho he dit bé, ficcionitzat? Sí. Ficcionalitzat. Sí, ha sonat sí, bé. hi ha una mica de ficció. Vale? Per exemple, en un capítol juguem a Conillet i Amagar. Pues no és Però qui jugueu? Alguns que són creadors de contingut, gent que s'ha anat apuntant. Vale. Vale? Intento que sigui amb més gent. Vale. Amb més gent, no que vagi pel carrer entrevistant a gent i a veure qui em trobo. No. Han vingut allí per a jugar. Per a jugar. Sí. Exacte. És a dir, gent que xala, gent que li agrada i gent que voldrà sortir al vídeo. Vale. I que mos ho passem bé. Vale? Llavors, per exemple, un capítol que és Conillet i Amagar no és una persona que paga, sinó que és un caçarrecompenses. És un mercenari. Vale? I va caracteritzat de mercenari i a caça a la resta de persones. Vale. Això ja s'ha vist també fa poc, s'ha degut copiar de mi, MrBeast. Ara va fer una sèrie al Prime i un dels capítols és exactament això. És Conillet i Amagar. Se va copiar de mi, Sí. claro. Lo que passa que ell, en comptes de ser un mercenari, són varios, venen en helicòptero, baixen, fan revoltes